Hola, noies i nois. Avui us vinc a parlar dels grans canvis que es van produir al món després del procés de la primera revolució industrial i també de la colonització, que si bé es va iniciar a partir de l'edat moderna, va ser impulsada gràcies a les noves tecnologies sorgides de la industrialització. Ambdós processos, durant el segle XIX, aniran agafats de la mà i evolucionaran donant lloc a la segona revolució industrial i a l'imperialisme. També cal esmentar que la segona meitat del segle XIX va ser especialment convulsa a Europa. Les revolucions liberals i nacionalistes van estendre's generant intenses tensions en i entre els diferents estats. Amb les unificacions italiana i alemanya semblava que s'havia tancat aquest cicle de violència, però en el rerefons polític solament s'amagaven greus tensions entre els estats europeus. A l'imperi austrohongarès, les aspiracions independentistes dels polonesos, els txecs, els eslovacs i els hongaresos amenaçaven l'estabilitat interna de l'imperi. A més, hi havia una gran rivalitat amb Rússia, que també desitjava el control dels Balcans. A l'imperi turc, els croats, els serbis i els búlgars maldaven per deslliurar-se el més aviat possible d'un poder imperial que es trobava en decadència. L'expansió de l'imperi rus cap a Europa Oriental i Àsia provocava les tensions entre els austrohongaresos, els turcs, els britànics i els japonesos. Cal afegir que Rússia era un país amb greus mancances, ja que encara prevalia un antic règim considerat el més dur i medieval de tota Europa, destacant especialment la misèria en la qual vivia el 90% de la població, els serfs camperols. Tot i disposar d'un enorme exèrcit, Rússia també era un país endarrerit que encara no havia entrat en la revolució industrial. Alemanya, que havia esdevingut la principal potència industrial i militar d'Europa continental, rival del tot poderós imperi britànic, havia procurat unificar-se després de dos conflictes bèl·lics, la guerra austro-prussiana i la guerra franco-prussiana. També, per fer prevaldre el seu poder a Europa, va procurar aïllar a França, que era la seva gran rival continental. Per tal de fer efectiu aquest aïllament, va fer un tracte militar amb Àustria i amb una Itàlia recentment unificada. França, humiliada en la guerra franco-prussiana de 1870-71, esperava l'oportunitat de recuperar l'Alsàcia i la Lorena. El 1894 va aconseguir trencar l'aïllament internacional imposat per Alemanya amb la signatura d'un acord antigermànic amb Rússia. El Regne Unit, que s'havia allunyat de les trifulques europees, era la gran potència colonial de l'època, però començava a veure trontollar la seva hegemonia marítima amb el poder emergent dels Estats Units i el Japó. Quant a la seva situació en política interior, veia com es desintegrava la seva unitat amb un sentiment creixent independentista a Irlanda. Durant la segona meitat del segle XIX, dues noves potències, en aquest cas extraeuropees, es van afegir a la revolució industrial. Estats Units i Japó, en pocs anys, es van posar a l'alçada de la resta de potències. La primera perquè disposava de gegantescos recursos i la segona perquè disposava d'un model cultural que es va adaptar molt ràpidament als canvis. La modernització de les dues potències les va portar a voler participar de la colonització, generant els seus propis imperis. Els conflictes obrers i comercials no van ajudar gens a l'ambient tens de l'època. A partir de la segona meitat del segle XIX, especialment a partir de la dècada dels 70, es van desenvolupar dues noves formes d'energia que van canviar el panorama industrial de l'època. L'electricitat i el petroli van donar pas a la segona revolució industrial. A més, la cursa per la producció massiva i l'aparició de noves fonts d'energia van desfermar els avenços tecnològics i també van impulsar una carrera per ocupar territoris tecnològicament endarrerits per tal d'empoderar-se dels seus recursos i d'una mà d'obra barata, donant lloc a l'imperialisme. Com ja he esmentat anteriorment, van aparèixer dues noves formes d'energia que van substituir el carbó. Van ser, per un costat, l'electricitat i per l'altre el petroli, que van donar pas a noves branques industrials com ara la indústria elèctrica, la indústria química, la tèxtil, la indústria alimentària i la indústria de l'automòbil. Quant a l'elèctrica, es van desenvolupar les centrals elèctriques que van subministrar energia als dos principals invents que se'n van derivar, per un costat les bombetes i per l'altre els motors elèctrics. Les fàbriques van poder seguir treballant també a la nit i era més senzill proporcionar enllumenat a les ciutats. Els motors elèctrics van anar substituint les màquines de vapor menys controlables, més brutes i bastant més perilloses. Els nous motors van donar pas a nous transports.
Tramvies, trens elèctrics, vaixells impulsats per turbines. A més, amb l'electricitat, a partir del telègraf de la primera revolució industrial, també es van desenvolupar les comunicacions, el telèfon, un telègraf millorat i intercontinental i, finalment, la ràdio. El petroli va esdevenir l'altre gran motor impulsor. El primer pou fou perforat el 1859 a Titusville, Estats Units, i de seguida es crearen companyies dedicades a extreure'l i refinar-lo. Amb el refinament d'aquest producte es va donar pas al combustible i dels seus possibles usos es va desenvolupar el motor d'explosió de Benz. Amb el petroli van néixer nous mitjans de transport. Carl Benz, que estava esperant un combustible adient pel seu motor de 4 temps, va crear el seu primer automòbil. Això es va produir el 1885. El 1903, els germans Wright van realitzar el seu primer vol alat amb motor de la història. I 3 anys abans, Von Zeppelin, el 1900, va crear el primer dirigible. Del petroli també se'n van derivar noves matèries per a la indústria, com els plàstics o les primeres fibres artificials. En els primers temps de la revolució industrial, les empreses havien estat petites, sovint regides per empresaris i famílies que reinvertien en els seus negocis els beneficis que obtenien. Durant la segona revolució industrial, en canvi, la maquinària i els processos de producció eren molt més complexos i calia molt capital per poder-los finançar. Per obtenir aquests diners, les empreses demanaven préstecs als bancs i sovint esdevenien societats anònimes amb l'aportació econòmica de molts socis. D'altra banda, el creixement de la producció va provocar que la competència pels mercats fou cada cop més dura. Per tal de limitar la competència entre les empreses, sorgiren formes de concentració empresarial com el càrtel, el holding i el trust, que en poc temps es van convertir en autèntics monopolis. Amb tots aquests avenços, la metal·lúrgia, necessària per a la construcció de tota aquesta maquinària, es va perfeccionar gràcies a invents com el de convertir el Bessemer, que permetia produir grans quantitats d'acer a baix cost. Aquest fet també va transformar la indústria de la construcció, on el ferro i l'acer van agafar el protagonisme. La indústria en general va augmentar enormement la seva productivitat gràcies als torns nocturns, els treballs en cadena i l'automatització millorats pel taylorisme i el fordisme. El treball en cadena, que dividia el procés de fabricació en diversos passos coordinats, permetia abaratir tant els costos de producció que fins i tot els automòbils van esdevenir béns de consum. Tal com veieu en aquestes imatges, Charles Chaplin es va inspirar en un nou sistema d'organització empresarial anomenat Fordisme per portar a terme la metàfora de Modern Times, on l'home es converteix en part de la màquina.